sus órdenes, mi teniente. Lista la tropa para arriar bandera. Ordene descanso. Atención, descanso. ¿Qué te pasa? Venga, andando. Es que ya... A ver si hablas en cristiano, condenada. Lo que acabas de oír ha sido un ajusticiamiento ordenado por el mando. Pero no te preocupes, aún no te toca a ti. ¡Arriad bandera! Venga, para arriba. Yo no. Pues claro. ¿Para qué crees que estás aquí, roja de mierda? Armas al hombro. ¡Ay! Avisa a la encargada. De todos modos, no tienes que desanimarte. Como eres tan joven, a lo mejor te indultan. ¡De frente! ¡Ay! Todas sois iguales. Pero no sufras, no tienes nada que temer. Mientras estés aquí, estarás al cuidado de una funcionaria. Ah, ya está usted aquí. Firme, por favor, la entrega de esta condenada. Estarás a mi cargo mientras vivas aquí. Esta es tu celda. No es de las peores. ¿No es de las peores? Aquí no hay mucho donde elegir, pero en efecto no es de las peores. ¿Qué te pasa? No, da la sensación de que hace un rato había alguien. Imaginaciones tuyas. De todos modos, el reglamento dice que tienes derecho a una muda de cama. Espera, veremos qué puedo hacer. Toma. Hazte la cama, te sentirás mucho mejor. Por cierto, ¿cómo te llamas? Soledad. No lo dirás en serio. ¿Yo? Sí. Qué casualidad, te llamas igual que yo. Yo también me llamo Soledad. ¿Te das cuenta? Si las dos nos llamáramos María o Rosa daría lo mismo, pero Soledad. Mira que llevo tiempo destinada aquí y nunca había pasado nadie con ese nombre. ¿De dónde eres? De aquí. Perdón, soy de aquí. ¿Y yo de dónde crees que soy? Pues no lo sé. De Barcelona también. Pero de mejor lado que tú, me parece. Vols que parlem en català? Està prohibit, esclar, però entre nosaltres dues qui ho ha de saber? Què et passa? No ho vols? És un favor que et faig. Ja tant se'n dona, oi? Ja tant se'n dona? Què vols dir? Si m'han de matar ja tot és igual. El condemnat li dona l'últim sopar a mi? Però i demà què? Qui parlarà català en aquell lloc de merda? Vostè, potser? Em faci riure. Qui punyetes és la meva llengua, la dels condemnats a mort? Fiquis la seva caritat cristiana on li càpiga. Calla. Em sap greu. No ho havia fet mai, això. Jo només volia dir-te que... Bé, tant se val. Dóna'm la roba bruta.
Qui ha estat aquí abans? Ningú. És la filla d'una altra funcionària. Au, dona'm la foto. Jo li tornaré. Soledat. Quina casualitat més increïble, oi? Sí, però què importa, això? No gens, però em sorprèn. Escolta, Què? com et diu la teva mare? És ridícul recordar això ara. Ridícul? Per què? El nom que et dona la mare és la primera cosa important que et trobes a la vida. És que a mi em diu Sol. Sol. És bonic. A mi la meva mare, quan era petita, em deia Solín. És com Sol, però en diminutiu. Però des que sóc una persona important, té el movimiento i totes aquestes coses, ja no gosa fer-ho. És curiós. La meva mare creu de debò que sóc una persona important. Ja ho veus. Jo, una funcionària de presons ficada al lloc més trist de la Terra. Amb mi? No he volgut pas dir això. Potser amb la dona que no va poder ni tan sols endur-se amb la foto d'aquesta nena? Ja t'he dit que no hi pensis més en aquesta fotografia. Ja fa temps que és aquí. A més, pertany a una companya. Sí, serà millor que no hi pensi. Sap què diu la meva mare? Què diu? No té importància. Què diu? Diu que tothom pot ser molt important. Que en un moment o un altre de la vida, tu, amb la teva petitesa, pots ser la cosa més important del món per a una altra persona. Saps què? Què? Doncs que la teva mare no és gens beneita. Doncs és igual que jo. Una dona dels barris baixos de Barcelona, d'aquí prop, al peu del castell. Una dona del poble senzill. La gent senzilla també diu coses importants. Aquesta, per exemple. Que l'ésser més petit es pot transformar en la persona més gran d'aquest món. Ho recordaré. Que ho recordarà? A vostè què punyetes li importa el que jo li explico? Sí que m'importa. Au. Au, seu, t'arreglaré una mica aquests cabells. Vinga. Però jo no vaig fer res. Sóc massa covarda, jo. Qui va plantar cara a la policia va ser el meu germà. Jo li donava refugi perquè me l'estimava. Que l'estimaves. Ja no és viu. No. El van matar en el tiroteig. I després van dir que jo també formava part del grup de resistència. Però això no vol dir res. Tot sovint arriben indults. No has de perdre mai l'esperança. Que no le va a pasar nada. Encima dale cuerda. Cállate. Esta no es de tu sección. Largo de aquí. Ten cuidado conmigo. Porque a lo mejor me da por decir que hablas con las presas en un idioma extranjero. No li facis cas, és una amargada. Bé, el reglament diu que has d'anar a la dutxa. Per què? Perquè fem més goig a l'hora de morir? Qui ha parlat de morir? Au, anem. Et trobaràs molt millor quan t'hagis dutxat. No és gaire bonic, oi? Però no hi ha res més. Au, treta la roba. Que faci què? És el reglament d'Espollet.
Vostè m'ha de mirar. El reglament diu que haig de controlar-ho tot. Però no t'amoïnis. No em costa gens girar-me. Qui va escriure això? Aquí escriuen tota mena de coses, no em facis cas. Té la tovallola. Ja ho veus? Hotel de luxe. No és gaire elegant, però t'hi trobaràs millor. I ara em sap greu, però hem de tornar a la cel·la. La nit és tan llarga, no em deixarà sola, veritat? Ja s'ha acabat el meu torn. Miraré d'allargar-lo. No tinguis por. Em quedaré fins demà al matí. Estic destrossada. Dol. Ara és el que pot anar millor. ¿Qué? ¿Asustada, nena? No te preocupes, otra alma al cielo. Tú duerme, que así estarás entrenada. ¿Qué hace usted aquí? Vigilarte, por si no lo sabías. Es mi turno. Por cierto, creo que voy a cachearte. No te puedes fiar de las rojas, sobre todo si son jovencitas. No se atreva a tocarme. Que no me atreva. ¿Pero tú qué te has creído? ¡Corre! ¡Corre de aquí! He pedido que me prolonguen el turno y sigo estando de servicio. Soy tu superior, no lo olvides. Fuera. Au. Ja està. Vinga, no ploris. Calma't, no has tret res, d'acord? Torna a dormir. Vinga. Però què és això, aquest capellà? res. Això vol dir que mataran algú? No, només ve a fer una visita. Torna a dormir. No és veritat, sé perfectament el que vol dir. Calma't, sisplau. Això no és una presó, és un escorxador, un cementiri. No. No, calma't, no vull estar en una presó. Ja està, d'acord? Vinga. Ja està. He sentit dir que no fa gaires dies van afusellar el president Companys. Sí, això és veritat. Però no em parlis ara. Au, dorm, demà et trobaràs molt millor. A més, el reglament diu que tens dret a passejar per fora una estona. Jo miraré de veure si et puc acompanyar, d'acord? Tot això, per què ho fa? Doncs... perquè dona la casualitat que ens diem igual i... I això uneix encara que no ho vulguis. No ho entenc. Hi ha una cosa que no t'he explicat. Ja tenia un fill. Ara tindria 17 anys. Es deia Eduard. Va morir? Mm-hmm.
Al front d'Aragó. Al bàndol republicà. El seu fill republicà? Ja ho veus, com a tantes famílies. No m'estarà enganyant, oi? Ho diu per fer-me llàstima, no? Perquè tothom m'enganya a mi. Digui alguna cosa, sisplau, perquè no diu res. Creus que t'enganyarien una cosa així? Creus que puc jugar amb la memòria del meu fill? Ho sento. De veritat, ho sento. És la persona que el capellà ha anat a veure. Ja ho sabia, jo ja ho sabia. Alma. Au, dorm. Quin dia tan magnífic. Qui pot pensar en coses tristes en un dia així? Per què no es veu ningú més? Per què passejo només jo? Els condemnats a mort no tenen dret a veure ningú més fora dels seus vigilants. De tota manera, passejar per aquesta zona és un privilegi que no tothom pot tenir. I per què? Jo sí. Perquè jo ho he demanat. Ja me'n faig càrrec que preferiries passejar tota sola, però... No, al contrari, estic molt contenta que vostè estigui amb mi. És la meva obligació. Sí, però hi ha moltes maneres de fer les coses. Ja i t'he vostè- dit per què ho feia. Sí, ja m'ho ha dit. De qui deu ser, això? Vés a saber. Em recorda una fotografia de la meva àvia. Records. Sempre records. Segur que tu i jo tenim molts records iguals. A tu la teva mare no et cantava cançons jugant amb el teu nom? I per què recordar aquestes coses, ara? I per què no? Doncs perquè prefereixo no pensar-hi. Sí. Em cantaven al balcó de casa. I què et cantava? No res, coses, el que canten totes les mares, suposo. És com si ara ho tornés a sentir. Em cantava Sol solet, vine'm a veure, vine'm a veure. I després reia. De veritat? És fantàstic. No t'ho deia jo. Doncs a mi també. Veuràs, la meva mare s'inventava cançons però amb la música del Salve Regina. Escolta això. Filleta meva, tu em fas sentir tot l'amor que porto dins. Filleta meva, solín. Què tens? Estàs bé? No, res. No, res, és que aquesta cançó de quan jo era una nena m'ha fet pensar en l'angoixa que deu estar patint la meva mare. No sap res de mi ni jo d'ella. Em sembla que crec que no podré suportar-ho. Vostè pot sortir d'aquí. Sí, ja ho sé. Ja ho sé que no tinc dret a demanar-li, però... No podria anar a veure la meva mare i dir-li que sóc viva? I dir-me a mi si ella es troba bé? Dóna'm la seva adreça, miraré què puc fer. Perdoni, viu aquí la senyora Mauri? Sí, diu. Està molt greu. I jo sóc el metge. Vostè és parenta seva? No, no li sóc parenta. Però volia parlar amb ella un moment. Parlar amb ella no pot ser. Ha perdut el coneixement. És millor que no la vegi. Li faria molta angúnia. Bé, dispensi.
Sol. Vinc a donar-te una molt bona notícia. Segur que això almenys t'animarà. Saps? He parlat amb la teva mare. Sí? De veritat? I com es troba? Molt bé. I molt animada. Una mica preocupada per tu, però molt animada. Diu que coneix algú amb moltes influències que està mirant d'aconseguir-te l'indult. I que té moltes esperances. També li sembla que la deixaran venir-te a veure molt aviat. Quina dona més simpàtica, la teva mare. I que bé que l'he trobada. És veritat que l'ha trobada bé? I què més li ha dit? Moltes coses. De fet, no parava de xerrar la bona dona. Bé, que si l'indult, que si la guerra... També m'ha dit que ha trobat feina i que va una miqueta millor de diners. I saps què m'ha explicat, també? Què? Que està arreglant el pis per quan tu hi tornis. Vostè no sap què significa tot això per mi. M'ha fet un favor tan gran. No té cap importància. Ha estat fàcil, només he aprofitat la meva tarda lliure. I no li ha donat res per mi? Sí, sí, i tant. Que bonica. Que estrany se'm fa tenir una medalla que ha tocat ella. Una medalla? M'ha dit que en aquell moment no tenia res més. No, sí, m'agrada molt. Què passa? No, res. Pensava que... Què pensaves? Pensava si tindria una altra tarda. Tindrà alguna altra tarda? Suposo, no ho sé. Després de tot el que ja ha fet no tinc dret a demanar-li res més, ja ho sé. Si es pot fer, es fa, i si no, no. Li havia dit que tinc un xicot o no li havia dit? És un idealista, un poeta. No guanya diners, esclar, però m'ha fet sentir que la vida pot ser una altra cosa. Viu en un pis petit del carrer Ample, que només té una finestreta. Encara no m'ha escrit i jo voldria que em digués alguna cosa i potser que em vingués a veure. Vostè podria anar-lo a veure de part meva? Ja sé que li demano molt, però... No t'amoïnis. Dóna'm l'adreça i aniré aquesta tarda. Perdoni, vostè és el senyor Cots? Sí, jo mateix. I vostè qui és? Què vol? Sóc una funcionària de presons. Puc passar? Una funcionària de presons? I què vol? És que sospiten de mi? Jo no he fet res, jo sóc un addicte al règim. No pateixi, no passa res. Només li porto notícies de la seva xicota, la Soledat. La Soledat? La meva xicota diu? No sé pas de qui em parla, no la conec de res. Aquesta dona el que vol és comprometre'm. Però què diu? No diré ni una paraula, jo no conec a cap Soledat. Jo no m'he ficat mai en política, pregunti al veïnat. La Soledat m'havia dit que vostè era un home digne, idealista, que feia versos a la pàtria. Deixi'm en pau, si no vull ficar-me en res. Apuntis que no conec a cap Soledat i ara vaig-hi d'aquí. Si em permet. Per què no en parlem amb més calma? Té. M'ha donat això per tu. Llegeixo. Què és? Un poema? És estrany, mai fins ara havia escrit un poema per mi. Potser mai fins ara t'havia valorat pel que vals. No sé com dir-ho. És meravellós. Avui és una persona formidable, el teu xicot. Jove, sensible, valent. Està removent cel i terra i no fa altra cosa que pensar en tu. Saps què m'ha dit fins i tot? Doncs que està ben segur que d'aquí uns mesos us podreu casar. Casar? Que ens podrem casar? Això li ha dit? T'estranya?
creu en el matrimoni, odia la idea del matrimoni. Bé, potser no dic casar-se, potser dic... Oh, ja ho veig, és mentida, mentida, tot és mentida. Soledat, sisplau, Soledat. Com és ell? A veure, descrigui'l. Soledat, sisplau. No l'ha vist, no l'ha anat a veure. I la meva mare potser tampoc l'ha vista. Vols que et digui com és el teu promès? Doncs... és de mitjana alçada. Prim. Els cabells castanys. Les celles gruixudes. I té una piga grossa sota l'ull esquerre. O sigui... que... Té els ulls blaus, lluminosos. I un somriure que et fa sentir com si fossis al centre del món. I el poema? Què li ha dit al donar-li el poema? M'ha dit... tingui, això és per ella. Ja fa molts dies que ho tinc. Després va dir... espero que molt aviat podrem estar junts. Ho entens, ara? A vegades jo també hi penso, saps? Un piset petit. Encara que només donés a un pati interior, com els que he vist tota la vida. Veure la llum del dia en llibertat. Cada dia. Però tot això és impossible, sé que em matarà. No el mataran. Ja ho veuràs com tu. Ets massa jove. Massa jove. Soledat. Jo... Soledad, Mauri, prepárese. Ya... yo creía Silencio, no ponga las cosas difíciles. La sentencia ha sido confirmada. Te'n recordes que un dia em vas dir que eres una persona insignificant? Doncs... t'equivocaves. Le traemos otra presa. No te asustes, aquí a mucha gente la indultan. Enseguida te daré una cama. Por cierto, ¿cómo te llamas? Júlia. Quina casualitat més bonica. Jo també em dic Júlia. Tot i l'esforç realitzat per la nostra Peixos per intentar alleujar el patiment dels altres, la realitat de la situació acaba imposant-se sense que ella hi pugui fer res més. I en Peixos, que és el signe que regeix el cinema, completem els 12 signes del zodíac. En el proper programa farem una recopilació de les característiques més importants, estudiant una mica els signes agrupats per als 4 elements naturals: foc, terra, aire i aigua.
Soledat.